Molt dur? Molt trencacama, no hi ha descans. Dur per les pujadetes o pel traçat? Són canvis de ritme constants. No hi ha trossos per relaxar-te ni per pedalar en pla. Ho passarem bé. Per pujadeta? Sí, ve ser un símil així. És pla. Sí, és pla, però és com tot pujada. El terreny està molt bé, està molt trepitjant. Va. Home, bestial. Aquesta zona d'aquí a la dreta, el circuit és molt divertit, molt ràpid, molt exigent, i aquest costat d'aquí és més tranquil·let. Tindrem l'opció de descansar agafant-nos millor, però aquest és fabulós. Ja patirem, ja. Ja no explicarem quan acabem. És molt explosiu, però és el que mola. Ja quan agafes el rodatge, de volta a volta anem canviant i és guai. Què aneu, amb equip o...? En parella, mi germana. I qui ho porta millor de les dues? Jo crec que ella, però perquè ella és un senglar. A ella posis el que li posis, li anirà bé. Però bueno, esperem acabar-la. Hi ha algun tros que sigui més relaxat o tota l'estona és... Sí, jo crec que per mi, personalment, el circuit petitó és molt més tranquil, els repenxons es fan molt més fàcils que en aquest, que n'hi ha algun que dius, ai, que no arribo, però sí, bé. Molt bé. Mira, a nosaltres ens agraden molt les bicis de muntanya, ens agraden les curses de resistència, a mi personalment m'agrada el món del motor, el motocross, i tenia ganes d'organitzar alguna cosa de bicicleta, però avui en dia és difícil, les muntanyes hi ha zones molt protegides, costa trobar que et donin permisos, i vaig intentar unir les dues passions, bicicleta i motocross, i vam intentar ficar bicicletes en un circuit de motocross. Ho vam provar fa un parell de mesos, ens va agradar com es va en bici en un circuit de motocross, vam arribar a un acord amb el circuit i aquí estem fent les 3 hores BTT aquí a Vallgorguina. Sí, jo crec que hi ha una barreja, hi ha una part important, un 70% de participant que competeix normalment, gent que està molt en forma física, gent molt forta, inclús hi ha uns quants que ho fan 3 hores sols, el qual s'ha d'estar molt bé físicament. I després hi ha un 30 i pico % de gent que no són tan competidors, potser no s'atreveixen amb curses federades i venen aquí una miqueta a iniciar-se en la competició, sobretot també perquè es pot fer per equips, amb la qual cosa és una miqueta més suau i és com un inici a la competició.
És el primer any que ho fem, aquesta és la tercera prova d'aquest any, del primer any, i estem a quasi 70 inscrits. Estem molt contents, no esperàvem tant. Nosaltres arribar a 50 ja estàvem contents i som quasi 70 i estem molt contents que la gent ens ha respost molt bé. A part, l'entorn és molt maco, jo crec que part de l'èxit de que hagi vingut bastanta gent és l'entorn. Tenim aquí, estem al peu del Montseny, la temperatura és bona, hem tingut una bona setmana en quant a temperatura i hem tingut, nosaltres considerem un èxit. La pròxima cursa quan serà? La propera cursa serà a l'octubre, hem d'acabar de definir el circuit. És probable que tornem aquí, però no ho tenim encara decidit. En farem una fins a final d'any, farem una a l'octubre i una a principis de desembre. Tancarem la temporada amb 5.